El tema del capricho del regidor és que me xoca molt, però bueno, o sea, jo crec que no se pot parlar de capritxos d'uno o d'altres ni de malgastar quan uno s'ha dedicat a carregar al pressupost municipal esmorzars i dinars de treball. ¿vale? O sea, jo quan estic així en l'Ajuntament i me'n vaig a esmorzar, m'ho paga de la meva butxaca, igual que tots els meus companys, i no ho carregue a ningú puesto. ¿vale? Aleshores, jo crec que abans de tirar cap pedra i de parlar de capritxos de ningú, jo crec que podem ser tots un poc responsables. No? Parles del cebarroc, del capritxo d'uns i d'altres, igual que hem comentat abans amb Alberto, no són perfectes i moltes coses les aprenem a través de l'ensai-error, però el cebarroc és una aposta important que pensem que pot quallar, segurament con tantíssimes coses, no a la primera, però corregint potser els xicotets fallos que puguen haver hagut enguany i sent un poquet també conscients del que volem fer, estem segurs que pot consolidar-se i que pot ser un festival de referència. Jo crec que el temps acabarà donant-nos la raó a uns o altres, jo espero que pel bé del poble siga a nosaltres. Parles de prioritats, centreu-vos, senyors, en els serveis socials. En els serveis socials, bueno, és que no te pots imaginar com m'indigna, i no perquè tingui la pell molt fina, sinó perquè me pareix d'una hipocresia important, Mari Carmen. Quan nosaltres arribarem així, encara a dia d'avui, som un dels pobles de la comarca, no vaig a dir el que més, perquè no sé si la informació que tinc està actualitzada, però un dels pobles que té una despesa per habitant en serveis socials més baixa de tota la comarca. I si això és així, ara, acabant 2016, després de que l'any passat augmentaren la despesa social de l'any anterior en un 40% i enguany l'hagin augmentat per el pressupost que ve encara en 120.000 euros més, encara així som un dels pobles que té la quantitat d'ajuda de serveis socials, de despesa de serveis socials per habitant més baixa de la comarca. Per tant, jo el que veig així és que, des de luego, la teua prioritat no era. La teua prioritat no era ni ha sigut mai els serveis socials. Una altra cosa, t'escudes en la crisi econòmica. Clar, és que destinàvem poc a ajudes socials perquè n'hi havia crisi econòmica. Estem parlant tot el temps de prioritats. Si n'hi havia crisi econòmica és quan, amb més raó, el moment en què amb més raó s'ha de prioritzar què és important. I quan tu en un moment de crisi econòmica, que és quan pitjor ho està passant la gent, encara baixes més les ajudes de serveis socials o no les incrementes ni un cèntim, és que les teues prioritats me les estàs deixant molt clares. I, com a colofó d'este tema, dir que a més de tot l'increment en la partida de serveis socials, que repetís que és una de les prioritats que tenim i així ho he exposat en les línies prioritàries del pressupost, no sols està aquest increment que sobre l'increment gros de l'any passat encara hem fet, sinó que encara n'hi ha una sèrie d'ajudes presents en altres partides però que al final tenen com a objectiu millorar la qualitat de vida de les persones que estan en pitjor situació, siga les beques d'esport solidari per a xiquets amb menys recursos, siga les beques de teatre de l'EMAE que s'han posat en marxa enguany, també per a facilitar que els nanos en pitjor situació puguen accedir a activitats extraescolars, siga les beques per al transport universitari que hem comentat anteriorment, etc. Per tant, jo crec que està més que clar que la despesa social i les necessitats de la gent són una de les grans prioritats d'aquest govern, com així n'està reflectit en aquest pressupost.